Valls, com estàs? Què feis, nen? Idò, Victòria Maldi, és com a surrealista, mira que ha fet directes a molt de llocs, però mai a un aparador i molt manco les avingudes de Palma, aquesta via principal de la capital. Ja veus tothom que passa, tothom que està aquí, i això durant el dia d'avui és la cara de diabètica d'accelerada. Hem d'anar cap enrere. Pep Noguera, com... Ai, Maria Totsó, com estàs? És el nostre rebost. Si no t'equivoquis. Passareta, olives, passa vermut, el sucre, les taronges, les magranes, les mandarines, l'encimada, passau, passau. Vosaltres per 12 hores necessiteu molt de menjar. Clar, saps que hem fet de coses des de l'anar i mitja de matí som aquí. Tenim un convidat... No, perdona, i això què és? Això és menjar xinès que hem demanat avui. No, a veure. En sa mota, en sa mota. No me diguis que han dinat d'això. No, no tirant res, entens, després per les guillines, tot s'aprofita. M'entens? Però, el gran bufacà, les brutes d'això pot fer, bueno... Meravilles. Aquest bufacà, les brutes, mai millor dit. Ai, Déu meu. Què diu? Victòria Malda, passau, passau, passau. Qui és? Qui és? El Baldo de Palma. Com estàs? En José Isla. Ai! Ara diu José de Palma, no. En José Isla. No, si de Palma, fins ara. Senyor Baldo, bona estona. Hola, com va? Però és molt divertit aquí, en bona companyia. Jo, aquí m'anava a dir que un dia entrevistaria el Baldo de Palma dins el mostrador d'aquest centre comercial. Se cert que no t'ho imaginaves. Ben acompanyat, no? Molt ben acompanyat. També, a mi, fa anys que em diuen que estaria aquí, no m'ho creuria. Això també és veritat. Però sí, la veritat, és molt guapa. Veure la gent passar i veure Palma des d'aquest... no? Des d'aquest... Aquesta també està molt bé. Bueno, anem a veure. Voltes dues. Dues, les dues Maries. Anem a veure. El que vos agrada voltes xofer de ja, no me diguis, que aquí posau a caldo tot pa. Us hem posat les botes avui. T'he dit que hem vist gent... A més, hagueu qualque convidat. No res que has d'herbar-la, però qualque convidat que ha vingut. I mos ha contat coses de la gent que passava. Aquesta, això, aquesta, allò. Podrem fer una revista del corazón. Sí, farem una... Farem la pròxima obra. M'apareix que la farem sobre les coses que m'han dit. A més, aquí vols tota la gent. Va diferent i me pots criticar i no me'l senten. No me'l senten, no me'l senten. Com em pots fer perdre, no? Mira aquesta gent que m'ho mira, aprofitau per saludar. Mira, Victòria, no sé si els de baix. Va, vaig, els de baix. Com vols, com vols? La gent queda estorada. La gent té de moure la mà quan vol una càmera. Ah, jo també ho faré. Mamà, som aquí. Victòria, que tal? Ja arribada, el cotxe, home, normal. Victòria Maldi, tu has estat avui dematí aquí en aquesta mateixa casa que us han convidat? Ha parlat un gust, eh? S'ho ha menjat tot, ho hem de dir, Victòria, no passa res. Jo he anat per anar. Un moment, escolta això, què dius? Ho s'ha menjat tot. Havíem comprat encimades. Volen dur, no crec que dir, seríem, ha dut un croissantet. Victòria, no passa res. No havia berenat. Escolta, jo he quedat... Claro que no, Victòria, mal dimongi. Doncs ha menjat de tot el que... Ara me deixarà, com si no menjar mai jo. Perdó, no podem dir, s'ho ha menjat tot. S'ho ha menjat tot. He menjat, m'ha donat coca d'esforn. Però no passa res. Coca de bon? D'esforn, de canacati. Què t'ha menjat? Ah, coca del fons de canacati. Ah, exacte, sí, sí, sí. Ho vols que ha menjada, clar. Boníssim. Vindràs a veure'm-vos, Victòria. Mana? Tornaràs. Tornaràs a veure'm-vos. No sé si arribaré a temps, fins a quina hora estàu, men? Jo no la sent. Diu, no sé si arribarà a temps. En fi, la 9:30, Victòria. Ah, sí. Però avui dematí, com dèiem, ha passat ja molta gent per aquí, encara en passarà molt més, i ha passat el més granat. Ha passat un mite de la televisió com na Paquita Tomàs i també, per què no, un mite de la política com na Catalina Siré. Mireu. Bona, se pot? Hola, com va? I el gros es pisa. Hola, Catalina, com va? Hola, molt bon dia. Ha estat molt ben berenadetes i està molt bé, molt bé. En aquesta escaleta d'estat. Són com a maniquís. Han de ser així. Ara. I aquesta... Com vols dir que som bones de tot. Exacte. Tu, escolta'm una cosa. I aquest apartament que ho muntat aquí? Res. Nosaltres volem ser com poques xines. Aquests xinos, com si fos un ninxo, hi viuen. Però nosaltres som un parell de ninxos, per hi viure un parell. Tu te'n riu. Però a comprar un ninxo, venga. Idò. Jo no hi ha llarg, que no hi cap aquí de dins. Surt ja a comprar un ninxo. Nosaltres en tenim de família. En tenim de família, nosaltres de ninxo. Un ninxo i un panteón. I un panteón. Sí, un panteón. Una monada, una monada. Nosaltres mos agrada. Jo sap que nosaltres, que vam fer aquestes brutes, mos adaptem allà on mos col·loquin. Si hem d'anar, jo què sé, amb Velomar, anem amb Velomar. Si hem d'anar per les avingudes amb bicicleta, amb bicicleta. I ja que anàvem per les avingudes, per què no podem estar a l'escaparate en el mostrador del Corte Inglés? T'ho imagina't. Dos hores, eh?
Mos hem instal·lat aquí i no ho sé, jo panturjant la serem en sodinar i jo què sé, ja veurem, ja veurem. Tot el que mos toqui, tot el que mos toqui. Saps què passa? Jo dono una sensació quan diu, serà molt rara perquè seria molt mirar, però és com si fos gran en mano, que diu, no el veu les càmeres, però això és el mateix. Té un moment que mos dona igual. Paquita, com anam? Fenomenal, molt bé. Bona, estàs preparada? Oh, Paquita, bona, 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 però home, anem a veure, anem a veure. Paquita, tu estàs preparada per viure en el mostrador d'aquest gran centre comercial? Jo a tot m'edat. I amb elles, que és un plaer estar amb elles, si voleu. A un guilinem on aniria amb elles. Què te pareix? Una monada. Bé, elles tenen el gran bufet Cases Brutes. No sé si has provat les seves recetes mai. Ves? Ves? Poma fa, eh? Qualque cosa rara. Geni una mica. Per mi han anat darrere jo, per mi n'han apreses. Deu-se això. Mireu el programa de la tele. Això era. Explica tot molt bé. Ho feim tot com ella va, com ella diu. El que passa és que nosaltres ja els productes un poc més, m'entén? Si jo vaig fer 1.600 recetes per la tele, cocuna ja ha quedat, no? Cocuna n'ha agafada. Bueno, endavant. Endavant, no? La pròxima convidada. Vinga, vinga. Per aquesta casa hi han passat Victòria Maldi, Agustín El Casta, Paquita Tomàs o Catalina Siré. 12 hores amb diabètiques acelerades, com si fossin talment a casa seva. Un trapo no ri a nosotros. Un pedal no riu. Un pedal no riu. Vine, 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 Raül, ara te mostraré, mira, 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 tot el que tenim aquí, provisions, perquè ara ha de venir una gentada per visita hermos en aquest apartament. Escolta, això sí, unes bones vistes. Oh, veïm a tothom, i tothom ens veuen altres també, no te pensis que no. Home, vosaltres vos agrada més un xafarder. Oh, i mira, a més tenim uns convidants il·lustres, que mos conten tot el que, la vida i milagros des que passa. Calla, no podes dir. Ara què, ara passa què, mira aquesta que guapa. Exacte, exacte, aquesta se va casar, se va separar, té dos Allah, no sé què. Moltes mirades i xafarderies durant aquestes 12 hores a les avingudes de Palma. Ja veus que són 12 hores de reality amb diabètiques accelerades. Bueno, ja l'heu vist, 12 hores de reality, perquè això és la vida real, ha muntat aquí a casa seva. Mira, Victòria, per exemple, vols un poquet d'encimada així per berenar? Tenen un poc de tot, tenen esparxatxi, ho veus? Esparxatxi, llavors aquí per escoltar EB3 Ràdio, un poquet de tot, un poquet de tot. Està ben entretengudes, eh? Bueno, i donem cap aquí perquè... Estàvem aquí, no hi tenim hores mogudes. No, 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 no. Escolta'm una cosa, tu quan pensaves que faries això, hi ha qualque cosa que t'hagi sorprès del que no esperaves? No, no, a mi m'ha sorprès les citats que hem tingut, l'obviat que mos ha passat els temps, perquè quan hem començat el lot del que mos queda, hem dit que no, i quan s'ha passat res? Molt bé, molt bé. Anem a veure. Vosaltres esteu aquí, no, no per qualsevol cosa, sinó perquè aquest cap de setmana hi ha Trull, no? Aquest cap de setmana estem. Dia 1 i dia 2 en el Trull Teatre, reposant la nostra gran obra, que ha tingut tant d'èxit, Gran Bufet, Cases Brutes, per favor. Men, tu convida-los a venir. Veniu, compreu les entrades, que ja en queden poques. A dissabte, dia 1, a les 9 i diumenge... A les 7 de sobre baixa. Per favor. No, ja no falleu, eh? Veniu, veniu. L'heu apuntat bé, això. El Balda ja va venir veure amb mos, I li va agradar molt. Jo, en el Balda, ara escolta, que tinc aquí el Balda, que no pot sortir del lloc, li podria demanar, per exemple... Victòria, li podria demanar, jo què sé, per PSOE, m'entenc, que ara és actualitat. Però un total del Balda dins un mostrador, en diabètica acelerada, xerrant... No, podem xerrar de tot, no hi ha problema. Però crec que avui no toca. Escolta, ja li han donat per berenar. Que li han donat per berenar. Ah, ho sabrem. Li han donat per berenar, me diu. Sí, em porten molt bé. A mi també m'han donat coca. I digue-li, que estan fresquets aquí de dins. Està molt d'aireat aquest apartament. Mariana Vitori, esteu fresquets aquí de dins. Sí. Encara, jo crec que encara més que quan ella ha estat. Encara més, eh? Més que quan tu has estat, Vitori. Alerta en el tema. Sí, perquè quan has estat hi havia com un rebull. I aquest rebull no és. Ha passat un poc perquè m'ha arreglat quatre cosetes. Saps, m'entens? Ah, molt bé. Sí, han fet quatre reformes. Us demanarà permís, val, per fer reformes. Sí, val, així. Tenim bo avui. Tenim bo. Això, dona. Però avui, com que dic, no fa tan foc com me l'han posat. Ah, d'acord. Fantàstic. Molt bé, dia 1 i dia 2 en el Trull Teatre. Vos esperem a tots, no teniu excusa. No vos quedeu a que vostre, ni sofanet ni menteta perquè no plourà. Veniu del Trull Teatre. I si plau també veniu. Perquè voleu aparcar bé. Sobre el teatre és preciós, riureu. I només la darrera vegada veureu-la a Palma.
Veniu. Llavors se'n van a Menorca, que avui ja han fet contactes. Bueno, sí, sí, sí. Escolta'm una cosa, vos deixam aquí en el balde, vos deixam... ha de sortir viu, eh? Bueno. Vos volen fer una plaça i una rotonda. Sí. Oh, seria molt bona plaça, diabètica de Sabeu. Oh, estem negociant ara. Ho veig. Oh? Jo la faria Son Gotleu, que és la vostra zona. M'agrada, també. M'agrada, m'agrada. Ja estem en el bufet de Son Gotleu, gran bufet de Cases Brutes, just aquí darrere. Bueno, idò, ja ho sabeu. Nosaltres ens quedem aquí a l'aparador. Fins a les 9:30, si passeu per aquí, continuarem dins aquesta peculiar casa oberta, en aquest reality de les diabètiques accelerades, en el gran bufet de Cases Brutes. Vitori, jo crec que en sortir divendres encara tens temps de venir a fer-me una visita, eh? Que vagi bé, fins demà.